Sigan benvinguts un any més a l'acte d'apertura de l'exposició que CREART realitza per acabar el curs. Com tots sabeu, hem complit i celebrat el 25 aniversari de CREART. 25 anys d'experiències, d'il·lusions, amistats, treballs realitzats i compartits i tantes coses més que seria molt llarg d'expressar-ho. Dóna fe que durant el curs hem treballat molt preparant la festa d'aquest aniversari tan important per a nosaltres. Si algo tiene sentido o en algo hay de sentido en CREART es precisamente eso, ¿no? La formación y la promoción de la mujer. Y es lo único que creo que da sentido y una promoción además integral. Y creo que aquí lo tenemos como muy claro, ¿no? Iglesia, ayuntamientos, instituciones, en este caso la CAMP, el fin es el mismo, la promoción de la persona. El fin es el mismo, la promoción en este caso de la mujer. L'apoyo meu personal, perquè crec que és una labor inconmensurable, que en els temps que corren, tindre gent que avui fa coses per res, és importantíssim. També donar-vos l'enhorabona per els 25 anys que porteu de labor formant a les dones, que en el seu dia no pogueren formar-se i que avui tenen inquietuds i de dependre. Per tot això i per l'exposició tan bonica i important, jo vos dono l'enhorabona i vos animo a que estigueu altres 25 anys en esta tarea àrdua i important.